El Camp de Mirra i les seues històries. L'ermita de Sant Bartolomé o ermita de Sant Bertomeu del Camp de Mirra. El nostre passeig estiuenc ens ha portat en aquesta ocasió al cim del turó de Sant Bartomeu, ubicació de la seua només coneguda ermita i acompanyada per les restes del que fos un magnífic castell de vigilància d'aquella llunyana edat mitjana i època de reconquesta. El lloc es troba perfectament cuidat i net, malgrat l'allunyat de la població, mostrant per tant la devoció que els veïns li tenen a aquest lloc. La imponent figura de l'ermita ens pot portar a fer una idea del costós que va haver de ser el trasllat dels materials de construcció fins al cim. De nou, una al·lusió a l'important passat del lloc. Recordem el Tractat dels Mirra. No obstant això, i curiosament, no va ser aquest lloc on es va signar el tractat entre el rei Alfons X el Savi, rei de Castella, i en Jaume I d'Aragó, el Conqueridor, ja que els campaments es van emplaçar molt més avall a la planícia. La jardineria i els guants florals, malgrat no abundar, sí donen una nota de color que contrasta amb els murs de l'antiga construcció i la vegetació pròpia de la serra i la muntanya. Una dada històrica i arquitectònica, l'ermita de Sant Bertomeu, tal com es mostra a la placa, pertany a una època relativament recent. Ve cursant-se des de diversos segles enrere, però a la seva placa apareix l'any 1917. I per supost annexada a una construcció de molta més antiguitat de la que ara parlarem. En efecte, l'antic castell que ens atany va existir en el lloc una fortalesa medieval, testimoni de l'arquitectura castrense pròpia del mediev àrab, reconquestada per part del bàndol cristià. De les seues restes més destacades i més bé conservades és la coneguda com Torre del Conjurador, adossada a l'ermita de Sant Bertomeu, sent l'única resta que queda en peu. Originari del castell d'Almirra, aquesta torre lateral, que sembla formar part de l'ermita, es delata a si mateixa per l'estil i els materials de construcció, més toscos i menys ornamentals, la funció dels quals va ser defensiva i vigilància de la planícia, que es mostra als nostres peus. Centrem-nos al lateral de la planta allargada. Té la suficient longitud per presentar els botants que sustenten el pes de les parets de l'edifici, juntament amb petites finestres que li donen un coquet aire romànic. Els sants Antoni i Serent, vinculats a l'agricultura de la pedra, devoció religiosa de la localitat i presents també en tantes altres com Biar, on s'hi ret homenatge festiu al finals del juliol. El mer fet de creuar aquest petit arc ens fa notar la diferència entre l'actual ermita i l'anterior fortalesa, de la qual només queden restes enfonsades a la terra, que afortunadament, un poquet més amunt, al pic de la muntanya, estan sent parcialment rehabilitats. Però aquesta vista no només ens depara coneixement històric, i és que és un magnífic mirador des del qual podem motejar des de les altures tots els territoris que s'estenen als nostres peus i els 4 punts cardinals. Des de la distància, la localitat de Biar, sota el seu important castre almohàded, les muntanyes de Mariola, les planes castellanes a l'oest, els camps de conreu de la planícia, un festival de colors que contrasten amb el magnífic cel blau que ens ha regalat un dia assolellat. La vegetació és present allà on mirem, que brinda la seva ombra, pins mediterranis que omplin d'aroma el lloc i ens recorden, mercè als seus amples troncs, que ells ja van estar ací molts abans que la majoria dels seus visitants. Xicotetes terrasses marcant altures tallant desnivell,
que d'una altra manera haurien estat plens de xicotets rierols en èpoques de fortes pluges i que també es presenten com a punts de descans i solars per a aquelles intrèpides persones que a peu han volgut coronar el cim del lloc després d'una bona caminata. Això sí, també es pot arribar amb cotxe o motocicleta, ja que la pista que ens porta des de la població al cim es troba perfectament asfaltada. Baixant per un dels seus laterals, observem que és un lloc proveït d'aigua entre les roques. Només cal veure la quantitat d'enredat que s'adossa a la paret, entre la qual se'ns presenta el conte sec d'una antiga font i de forma velada i gairebé somnia un treball de manisos a la figura de Sant Bertomeu. La floresta valenciana es envolta, sent el pi mediterrani, senyor de les parts més agrestes del lloc, recordant-nos que les seues branques i agulles es proporcionaran llocs d'ombra on poder descansar. El pas dels anys ha assegut bé a aquest lloc i és que veïns i autoritats han afegit una zona de berenar on poder reunir-se a cobert dels elements per departir mentre observen el magnífic paisatge que davant d'ells es mostra o degustant les sabroses viandes en forma de faces, pèsols i entrepans que des de les seues cases porten fins ací per passar junts aquests magnífics dies de gaudir. Observem de nou el lateral de l'antiga construcció, que si bé està emmarcada l'any 1917, té anotacions històriques que va ser iniciada alguns segles enrere, conformant el lloc com un magnífic recorregut històric arquitectònic per a les persones que agraden de veure el pas del temps, reflectits en la freda pedra de les construccions que d'una manera o altra perduren i resisteixen l'esdevenir dels anys. Arbotants, en els quals la construcció descansa el pes de les seues grosses parets, teules d'estil àrab, típiques de les poblacions que enfonsen els seus arrels al temps. Coquetes cristaleres emplomades i tot això, unit a les recents construccions, fan que el lloc gaudeixi més vida i millors comoditats per als seus visitants. I, com no, bon fer de terrissa valenciana i els manisos que s'ensalcen a la figura dels sants patrons, juntament amb un rellotge de sol, homenatge a les generacions que ja van passar i que no van disposar d'altres mitjans que el seu enginy per conèixer el pas del temps. Per la nostra banda, agrair al Camp de Mirra el que cuidem amb tant de mim i estima aquest lloc, al qual recomanem encaridament visitar un matí assolellat per poder gaudir-lo en la tranquil·litat que aquest emplaçament proporciona. El Camp de Mirra, any 2021.